Moltes gràcies, Enrique Vidal, un any més per obrir-nos les portes d'esta ciutat de les arts i les ciències. I les falles són això, art, tenen també molt de ciència, però sobretot tenen art i, per tant, agrair una vegada més la vostra col·laboració per tal de fer possible aquesta exposició del que és un avanç del que devorem a les pròximes falles, que, com bé has dit, van començar el passat 20 de març de 2017 i, per tant, estem ja a la seva recta final. En aquesta exposició del Ninot, per tant, com sabeu, anem a veure un avanç del que veurem al major festival d'art públic al carrer i, en aquest cas, ho anem a veure en un museu, peces d'art de diferents artistes, de diferents estils, en un museu, esperant, a més, comptar, i recordem-ho, és important, aquest és l'objectiu d'aquesta exposició, amb l'indult del públic, a missa vot dels visitants que decidiran quins són els ninots infantil i gran que passen a pocs metres d'ací a formar part d'aquesta col·lecció del Museu Faller. El pròxim dia 16 de febrer viurem la nit dels ninots. D'esta manera viurem un horari especial, un horari ampliat, un horari que s'allargarà fins a les 2 de la matinada. La nit dels ninots serà, per tant, el divendres, si no m'enganyes, divendres 16 de febrer, de 10 a 2 de la matinada. Us donarem puntual informació perquè aprofitarem per fer activitats complementàries en este museu per amenitzar aquesta visita, però volem convidar al gran públic a que pugui viure aquesta nit dels ninots. Una vegada més, estem absolutament contents y pagats. Un año más, ya son un montón de años de poder contribuir a nuestras fiestas. Sabéis que nuestra sede está aquí como yo, y ya no solamente nuestra apuesta por esta convención anual de toda España, la hicimos en Valencia, tuvimos más de 1000 personas este año por Valencia, ¿no? Y yo sin más, pues estar encantado un año más, que sean muchísimos más, que tengamos unas fallas fenomenales, que haya alguna cosita más. Yo voy a decir más, un apoyo incondicional a una ciudad que es mi ciudad y te voy a decir de ella. Son unas fiestas para toda la familia, como los helados, que es una categoria para toda la Tal com ha dit el president, agrair també molt sincerament a les comissions i als artistes fallers perquè ha sigut